Prepara't per viure un estiu rodó. Hola, enganxats! Som a la presentació de la programació d'estiu de TV3, que enguany té l'eslògan Un estiu rodó. Intentarem parlar amb algun dels protagonistes. Ens acompanyeu? Tranquil·lets, canviant el culo a causa de la calor. Ara vivim cada dia com si fos celebració. Les pipes que tenim són d'aigua, estan carregades i anem a mullar. El teu mal rotllito no està igual, aquí no hi ha temps per plorar. Em dones raons per no pensar en negatiu, i ara me n'adono, tu ets el meu estil. A veure, és un programa en què fem unes converses, unes entrevistes a bord d'un globus. De fet, se n'enlairen dos, des de l'altre hi ha moltes de les filmacions, 10 entrevistes, 10 personatges per territori i paisatge de Catalunya. Per tant, una fusió d'una bona estona, a més, amb unes panoràmiques privilegiades. Ell és qui entrevista aquests personatges que et diu. Jo vaig al terra amb un cotxe de seguiment perquè amb un globus saps on s'enlaira però mai on s'aterra. I en aquest cotxe de seguiment m'acompanyen amics, coneguts, familiars del personatge que va dalt. El personatge no ho sap, justament quan arriben estan a punt de l'airar, i jo els dic: ei, que porto un amic teu o un familiar o qui sigui que m'explicarà coses de tu. I molts d'aquestes persones, els meus copilots, hem acabat sent amics perquè m'ajuden de tot, m'ajuden amb el remolc, perquè al cotxe de seguiment hi ha un remolc, no sabia conduir remolc, n'he après, han sigut els millors ajudants, i bé, em van explicant històries de la persona que hi ha dalt, coses personals que no íntimes, i així acabem fent un dibuix ben xulo de la persona que acompanya en Francesc. Sabeu el dia de l'estrena? Així ho podran saber. 30 de juliol. Pues Manual de Supervivència és un programa molt divertit, que és un format molt arriscat i que parla de les diferències culturals, de com veiem nosaltres els immigrants, com veiem a la gent de Catalunya. I la cultura, la seva manera de ser, els costums, una miqueta tot. Què diries als espectadors per animar-los a veure? Home, perquè és un programa diferent i això s'ha de veure. És un programa molt, molt maco, ho heu de veure. Cool Hunters. Nosaltres fem Cool Hunters, caçadors de tendències. Sí, en anglès, i bàsicament el que fem és esbrinar tot, buscar totes les tendències que estan de moda i tirar-les pel terra, una mica. Veure què hi ha al darrere, no? La gent que s'apunta a swing, la gent que fa running, la gent que fa cervesa artesana. Per què feu tot això? Venim a descobrir-ho. La data d'estrena del programa? La data d'estrena? El 30 de juliol, prime time. Dimarts a les 10 de la nit. I com animaríeu a la gent que ens està seguint perquè s'enganxessin el dimarts a veure el programa? Tota aquesta gent que dius, quin postureig, quin puto postureig, es pot dir puto, no? És enganxats, no? Vull dir, vale, és com mitjà jove, no? Quin puto postureig porteu a sobre, no? Doncs, mireu Cool Hunters. L'Origen Catalunya és la segona temporada que fem i va sobre la recerca dels autèntics ambaixadors dels catalans, que són els productes que fem aquí i que exportem arreu del món. Ja sigui un vi de denominació d'origen Alella, fins un suplement alimentari que potser pot fer una empresa privada d'aquí de Catalunya, des d'oli de Siurana, des d'avellana de Reus, llonganissa de Vic. Realment els catalans fem de tot i ho exportem tot. Quantes ciutats heu visitat aquesta segona temporada? Aquesta segona temporada hem viatjat a 21 ciutats diferents i hem fet 14 països. Per tant, hem fet una bona volta al món. Ha sigut una experiència molt bona perquè és veure països molt diferents al nostre que, malgrat tot, malgrat aquestes diferències culturals i gastronòmiques, agafen els nostres productes i els saben adaptar molt bé al seu dia a dia. Em podries dir la data d'estrena? Sí, comencem a l'agost, així que seran com una mena de vacances per tots aquells que els toca quedar-se aquí a Catalunya. Cada dissabte i diumenge, just abans del TN, podran fer un petit viatge de mitja hora arreu del món. Veureu com a través de productes catalans descobriu el món. Em dic Enric Lucena, soc periodista i fotògraf i tinc un encàrrec. La pròxima estació. Veurem un munt d'històries al voltant dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Un munt de gent que ha viscut històries, algunes increïbles, algunes entendridores i d'altres molt divertides al llarg de la seva vida, o perquè hi treballen, o perquè n'han fet ús en un determinat moment, o perquè l'agafen cada dia. Com ha sigut l'experiència de rodar el programa? Bastant al·lucinant, perquè hi ha un món molt desconegut al voltant dels ferrocarrils i a les nits passen coses increïbles, amb màquines increïbles,
i arribes allà i et sents com un nen que torna a jugar amb els trens quan era petit i és realment molt, molt divertit. La data d'estrena, se sap? Tinc entès que és el 6 d'agost, dimarts. I què diries als espectadors que ens estan seguint perquè s'enganxessin al programa? Tothom té un nen a dins o una nena a dins que de petit jugava en trens. Per tant, aquest és el programa que ens torna a aquella infància on ens encantava jugar amb trens. Ara juguem en trens, però de mida real. Doncs a veure, l'Opus Dei és un programa d'humor, un programa d'esquetxos, on som una petita plantilla d'actors i actrius que fem tots els personatges que et puguis imaginar i més. I a més, els movem aquests personatges per diferents formats, tant televisius com formats més youtubers i més d'era digital. Amb la qual cosa, que així, per resumir-ho molt, podríem dir que és això, un programa d'esquetxos amb molts personatges i molts formats, i, com diu el títol, molt loco. L'experiència està sent encara collonuda, vull dir, una experiència molt divertida, molt intensa també, perquè les gravacions són molt intenses, hi ha part de plató i part d'exteriors, però bueno, hem cohesionat un equip, penso que molt potent i molt unit, i està sent una experiència collonuda, la veritat. Sí. La data d'estrena, se sap? El 29 de juliol, sí, ara el 29 de juliol i anem cap a les 10 del vespre, després del Telenotícies. I què diries a la gent que ens està seguint perquè s'enganxin el 29 de juliol a veure l'Opus Dei? Doncs mira, jo diria que si tenen ganes de passar una bona estona, de riure amb un humor canyero, transgressor, divertit, que no s'ho perdin, perquè crec que tenen molts personatges i moltes històries per poder-s'hi enganxar. Un estiu rodó a TV3.